L'acollida de l'Aquarius és una molt bona notícia, però sobretot ha de ser la primera notícia d'un canvi de política, d'un canvi de política estructural que necessitem que tingui recursos i planificació, cosa que fins ara no han existit. I ara mateix, a més, afrontem un punt d'inflexió. O sigui, ara mateix estem en un canvi de fase, ha d'haver l'estiu, i a l'estiu sempre augmenten els desplaçaments de persones i de persones que arrisquen la seva vida llançant-se al mar per intentar atrevessar-lo, però a més també sabem que la ruta de l'estret de Gibraltar, de la frontera sud de l'estat espanyol, augmentarà moltíssim, ja està augmentant de fet ara mateix la vinguda de persones a través d'aquesta ruta, perquè la de Turquia està bloquejada i també la central doncs és mortífera i ha tingut recursos de la Unió Europea per bloquejar-la. Per tant, augmenta la vinguda a través de la frontera sud i nosaltres ja ho estem notant, i això per mi era molt important compartir-ho amb el president de la Generalitat. És a dir, ara mateix a Barcelona hem estat fent un sobreesforç que us l'hem explicat en els darrers dies. Estem allotjant un promig de 200 persones sol·licitants d'asil i refugi que l'Estat no estava atenent o no estava reconeixent, però que estaven a casa nostra, que estaven a la nostra ciutat, i això ho estem fent amb recursos propis, amb 6 milions d'euros anuals que estem posant de fons propis de l'Ajuntament de Barcelona, perquè recordem que això és una competència sobretot estatal que rep fons europeus, centenars de milions d'euros de la Unió Europea, que hauria de posar per fer aquesta acollida a les ciutats, però que en canvi ha destinat bàsicament a política de control de fronteres. Sobretot demanem a l'Estat que hi hagi aquest canvi de recursos i planificació. Jo aquest matí he parlat amb la ministra Carmen Calvo, he parlat també amb la que serà aviat la nova secretària d'Immigració, demanant, si us plau, que ens reunim a nivell tècnic quan abans millor, perquè aquí hi ha d'haver-hi un canvi total. Estem totalment disposats a corresponsabilitzar-nos d'aquestes arribades, però ho hem de fer bé, ho hem de fer tractant bé les persones, ho hem de fer amb els serveis adequats, amb planificació i amb recursos. I el que ara ens està passant és que només aquest cap de setmana ens han arribat tres autobusos amb desenes de persones que hem d'atendre, perquè evidentment si arriben les hem d'atendre, però que ni tan sols se'ns ha avisat, i que Creu Roja també ja no tenia capacitat per donar tota l'atenció i no tenia bàsicament espai físic. Per tant, hem hagut d'obrir un equipament que l'Ajuntament té per l'operació d'hivern, i ahir per la nit el vam haver d'obrir d'urgència i cedir-lo a Creu Roja, i estem buscant equipaments a la ciutat i als voltants per poder fer aquestes atencions, però el que vull dir és que estan augmentant i augmentaran més les arribades, que Catalunya i Barcelona tenim la capacitat d'acollir, de fer-ho bé, perquè som terra d'acollida, perquè a més tenim la sort de que tenim una ciutadania, una societat civil molt sensibilitzada i molt implicada, però evidentment ens hem d'organitzar d'aquesta nova etapa. I aleshores el que hem demanat, i el president ha estat d'acord, és que es convoqui una cimera de país amb tema de refugi, precisament per fer un repàs de tots els recursos disponibles. S'han d'augmentar els recursos financers, insisteixo, aquí a l'Ajuntament de Barcelona estem posant molts diners i els estem posant només nosaltres, i per tant necessitem recursos financers, però també necessitem recursos d'altres tipus, equipaments, suport tècnic, diferents recursos, i aquí hem de veure doncs què pot posar cadascú per fer-ho bé, perquè volem acollir, però per acollir ens hem d'organitzar, i per tant crec que és moment de fer aquesta cimera, i hem estat d'acord en convocar-la ben aviat.